Molt bon dia a tothom. El temps no acompanya, no justament el temps fa que no ens moguem tant i potser és una de les explicacions que no hi hagi més aforament a la sala, però això s'estan registrant i per tant després ho penjarem als diferents suports o farem arribar la presentació perquè pensem que el contingut que, que escoltarem tot seguit val molt la pena. Benvinguts a la Universitat Pompeu Fabra, molts som de la pròpia comunitat, però veig que també hi ha gent, gent de fora. La Universitat Pompeu Fabra és una universitat, com saben, pública, urbana, molt molt lligada al teixit eh, del barri i molt conscient d'aquests doncs, reptes en termes de sostenibilitat i de seguretat que suposa moure 15.000 persones més o menys entre els diferents campus que, que formem part eh, de la comunitat universitària vam decidir fer aquesta aposta, no? l'aposta d'un pla de mobilitat sostenible i segura. Eh, això està marcat a tot un, un treball previ en en termes de, de responsabilitat social i en termes de sostenibilitat. A finals del 2014 la universitat es compromet institucionalment a treballar per la sostenibilitat ètica a través d'una de, declaració i a partir d'aquí vam decidir que un dels projectes era aquest, com ara també estem treballant per l'elaboració del pla estratègic amb la delegada per temes de... Perdó, el pla de sostenibilitat amb la delegada en temes de sostenibilitat aquí present. Aleshores, com a objectiu pensàvem que un tema era aquest, òbviament la sostenibilitat, però també eh, a banda de reduir l'impacte ambiental, també en termes de, de seguretat, no? d'evitar l'accidentalitat que, que la mobilitat d'estudiants, professors, pas, personal d'administració i servei pot, pot provocar. No? I, per tant, aquí tenim desplaçaments de casa a la feina, però també desplaçaments entre els tres campus més el rectorat, un quart edifici o un cinquè edifici en termes de, de formació contínua, eh, postgraus, etc. I, per tant, hi ha molts moviments entre els membres de la comunitat i era també un, un dels objectius que que volíem abordar dins, dins del pla. A banda de la, del lideratge de, de la unitat de, de gestió patrimonial, amb, amb el, el, Martí Boleda com a tècnic de medi ambient i també de mobilitat, vam crear un grup de treball format per tècnics de diferents serveis, directores de campus, els responsables de cada un d'aquests edificis que els comentava, també estudiants i, i professorat, però creiem que, que el pla s'havia d'emmarcar en un context de superior, no? i per això vàrem estar molt atents a què deia el pla de la ciutat de Barcelona, el pla de l'àrea metropolitana i de la regió metropolitana, perquè la coordinació i, òbviament, la complicitat eren, eren claus per, per l'èxit. Per això vam constituir una mesa de mobilitat amb representants de organismes, d'institucions que creiem que, que calia o que eren partíceps d'aquest projecte, que formaven i, i regulaven el transport dins del territori, Generalitat de Catalunya, Diputació de Barcelona, Ajuntament, Àrea Metropolitana, Autoritat del Transport Metropolità, Transports Metropolitans de Barcelona i, i Renfe, i novament ho vaig fer en el context de les diferents reunions a la Mesa de Mobilitat, però ho faig ara, agrair tot el suport i l'acompanyament rebut per totes aquestes institucions durant durant el procés. El Pla de Mobilitat de la Universitat Pompeu Fabra 2015-2020 el vam aprovar al desembre per Consell de Govern. Ara estem en fase de, de desplegament, però creiem que era necessari donar-lo a conèixer a tota la comunitat i altres agents interessats i per això avui aquesta presentació pública, però també en el context del de, marc que li dona més força, no? que és el que fan altres agents que hi intervenen i que eh, tenen a veure molt amb tot el tema de la mobilitat i per això aquesta representació aquí a la taula d'agents interns, per tant, des de la recerca pròpia que fem a la Universitat de Pompeu Fabra a agents externs, però que hi tenen una relació molt directa amb el nostre pla de mobilitat. Doncs sense més preàmbuls i demanant això, que, que els ponents s'ajustin al temps marcat, fem aquesta presentació. En primer lloc, i per emmarcar-ho des d'aquesta perspectiva més, més acadèmica, farem una presentació per part d'una investigadora investigadora, excusar l'absència de la persona que havia d'assistir per part del CREAL, el doctor David Roja Rueda, que per un motiu personal avui no pot ser present, però sí que ens acompanya una persona del seu equip, que és la, la Ione, la Ione Ávila Valencia, ho dic bé, investigadora del CREAL, del Centre per la Recerca en Epidemiologia Mediambiental, que forma part del Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona. Ione, quan vulguis.